Vaig néixer a Cardedeu, fa 72 anys. I segons m'explicava la meva mare, vaig néixer al moment que passava el tren de les 6 de la tarda. I em van dir que m'havien trobat a sota d'una col. I el dia 11 d'abril de l'any 1934. Aquesta és la data del meu naixement. Sí, els meus nets, sobretot en Marc, que és el més gran dels nois, doncs sempre em demana que li expliqui coses de la meva joventut i quan érem petits i tot això. I ells hi disfruten. Els explico coses, els ensenyo cançons i tot això. I ells hi disfruten, saps? Vull dir que jo també explicant-los, la veritat. Érem 4, al costat érem 5, l'altre costat érem 5, l'altre eren 3. Vull dir que érem, esclar, fèiem quasi 20 crios en poc tros, 20 crios, i després els de la plaça. Però bueno, entre tots érem força colla, i de jugar érem de jugar molt. Això, amarranxa, a cuita amagar, 1, 2, 3, allò que picaves, 1, 2, 3, que no s'amaga, ara... És que disfrutàvem amb tot, a tocar timbres, això també, a tocar timbres i amagant-nos, allà en qui corria més, i és que disfrutàvem amb tot. Fèiem allò al forn, allà davant de casa hi havia un marge, fèiem un forn i llavors fèiem patates al caliu, ja veus, amb 4 canyes, a cuit, amagant-nos en els camps de blat, que això els pagesos estaven avorrits perquè els deixaven. Això que el pare ens ho deia, no hi jugueu, però nosaltres hi anàvem. Tocar timbres, córrer, anar a buscar... Els pagesos ens perseguien amb un bastó perquè anava a buscar préssecs. No hi havia dia que la meva mare no em havia de venir a buscar i em renyava, em deia: no te'n dones vergonya, que vas a la fàbrica, que ja ets una dona, que ja treballes, i estàs aquí saltant a corda. El diumenge ens trobàvem amb veïns a jugar, un de vegades anava d'una casa a l'altra. Definir què són els enaigats, no sé ben bé què és, però bueno, era una sensació que la canalla, per curar-los això, et portaven les mares a la riera i a tirar 7 pedretes, agafar 7 pedretes a la riera i anar-les tirant de mica en mica, una amb una, i amb això deien que et passaves, o et feien un senyal de la creu al front, i amb això deien que et passava, però eren com celos. I això els hi agafava com una espècie d'enfermetat, no? Perquè moltes vegades molts nanos d'aquests no menjaven, estaven tristos, o sigui que era difícil de curar. Que m'ho deien a mi que estava enneigada, jo no sé de què, perquè no menjava, no tenia gana. Perquè vaig ser molt llefuga de petita, tot ho agafava, tot ho tenia, tot... Bueno, i de gran Déu-n'hi-do. No volien menjar, per res allò que ploraves i per res t'enfadaves, i bueno, aquelles coses que les iaies... Negat. El nano està negat, tinc la quarantena. Feia una cura que eren, no sé si eren 9 dies, eren com una espècie de novena que en deien, y cada día un trago d'aigua d'una font. Una yaya decía: ay, pues mira, mi nieta la llevé a tirar piedrecitas al río y le fue bien. Ay, mira, pues... Y pensé, bueno, pues no hace ningún daño. Tenía que correr el agua por eso, no, agua estancada no, tenía que correr el agua para que se llevara los celos para abajo. Llavors tenia jo 4 anyets, on no arribava dels 4 anys. I la por, veus unes coses rares, la gent esverament, veus que et porten a dormir a terra d'un puesto o a terra de l'altre i que marxes corrents, però por, no ho sé. Recordo que el meu germà va trobar el que es va pensar que era una bomba i un altre del mateix carrer d'en Serra, que es deia Lluís, diu: espera't, que la farem explotar. I li va tirar una pedra, però li va tocar el cap. Li va fer un bon trau al cap i el que recordo, perquè jo era més petit que ell llavors, clar, i el que recordo és que li curaven amb patata aixafada. Y se me ocurrió de lavar el cubo de basura. Y no cogí, me puse en 2 tablones que había para cruzar a la otra parte, me puse, claro, en uno allí y eché el cubo y no me cogió agua. Digo, ¿que no vas a coger agua? Hombre, si vas a cogerlo, tire con más fuerza. Y entonces caímos cubo y yo para abajo, fuimos para abajo. Yo pensé que había llegado ya a Barcelona, però no. Esclar, al passar per allà al Prat de Can Miret, que avui ja també s'està quasi bé desapareixent, perquè veig que han tallat tots els arbres i ho han tallat tot, les fulles de plàtano
Doncs vull dir, esclar, no estaven tan enganxades com queden per aquí a Cardedeu, amb el terra de les aceres i tot això. Allà la seva vegetació, doncs esclar, amb el vent de la nit, anaven fent soroll i esclar, vulguis o no vulguis, et anaves espantant i pujava més ràpid cap a casa tot aquell tros, vull dir que no us ho podeu imaginar. Per la carretera no hi havia llums, allà a l'actual a Can Llança, el pla de Can Llança, allà al convent de les monges antic, se'ns feia fosc, de vegades dies núvols, i quasi bé teníem por. Teníem por perquè a vegades corria trobaves alguna persona rara i, esclar, eres petit i algun dia havíem tingut por i havíem corregut. Era un personatge emblemàtic, no? I sempre, mira capitán, cogeremos, mira que ben cogeremos. I sempre venia algú i deia, cogeremos m'ha dit que n'hi falten 6 per mitja dosena, que porta el sac i n'hi falten 6 per mitja dosena. Cony, nosaltres pensàvem qui sap què era allò, saps? Et diré que jo a 14 anys vaig anar a la fàbrica i em van posar el primer torn al dematí, que anava a treballar a les 5 del dematí. Em llevava a 5:15 perquè la fàbrica era a la Tèxtil Race. La Tèxtil Race va començar l'any 14 i l'any 14, excepte els treballs concrets de contramestres, ajudants, mecànics, manyans, podríem dir un 20% del personal, la resta eren dones. Als talers hi havia dones, a la preparació hi havia dones, al repàs hi havia dones. I a més, com que era una fàbrica que havia anat pràcticament als 3 torns, va arribar un moment que, clar, la relació màxima eren dones. I allà vam fer servir d'escola. D'escola, perquè clar, necessitàvem teixidores. Les teixidores les havien de formar amb certa rapidesa i no es podien tenir 2 anys al costat d'una teixidora aprenent. Aleshores acceleràvem l'aprenentatge, vam crear una imatge, que era la imatge de la teixidora monitora, i aquella ensenyava les coses teòriques allà. Te ponían una señora, una chica de aquí de Cardedeu, que te enseñaban a tejer. Después yo ya empecé, que no tenía mucha vista, de jovencita ya perdía la vista. Y claro, cuando se me escapaba un hilo, yo no veía mucho los hilos, se me hacían unos escarabajos de miedo y venía el jefe y me regañaba. Tiene que ir al oculista y que le miren la vista, me decía. Sí, cualquiera se va al oculista en aquellos tiempos, a que te miren la vista. Hombre, sí, no tenía un duro. Pues cuando entré a la Textil ya tenía mis 2 chicos y pues tendría 25 años. Trabajé pues 7 años y tuve que plegar por falta de ayuda porque no tenía quien me los aguantara. Y claro, pues me tuve que poner a hacer faena y entonces pues iba por ahí con los chicos al rastre. Mira, la meva mare va quedar viuda amb 3 fills, que va de la guerra, o sigui que nosaltres ja som d'abans de la guerra. I llavors ella anava a treballar a les 5 del matí a casa. Arribava a les 10 i llavors a les 2 tornava a marxar, però durant aquestes hores havia de cosir alguna cosa per les altres per poder-nos tirar endavant a nosaltres. I, esclar, llavors no havia manera de poder-nos cuidar. I ens cuidàvem entre nosaltres mateixos. Nosaltres havíem de fer el dinar, el meu germà, que era el més gran, feia el dinar, llavors per tirar la sal era el problema, saps? Perquè a vegades te foties salat, a vegades te foties dolç. I jo, si me'n cuidava, jo anava a buscar la veïna i li deia, Maria, vingui'm a tirar la sal a l'olla. I venia i t'hi tirava la sal ella. Arribant aquí a Cardedeu, el primer era buscar feina. Però de feina no hi havia, no es trobava així per les bones. Vaig tindre la sort que un senyor em va donar feina, però als vespres anava a casa seu a portar-li els contes, el que hi havia llavors, perquè ell comprava i venia vedells i jo li feia d'escrivent. 45 anys a fuster vaig fer, sí. Fins que llavors em vaig jubilar. L'olor de la fusta jo sempre la sento, inclús ara, que ja tinc 74 anys, si jo passo a 50 metres d'un taller de fusta ja la sento. I a vegades anem d'excursió amb la meva dona així i li dic, per aquí hi ha un taller de fusteria. I sí, busquem i el trobem. Jo vaig estar 11 anys de xofer particular amb el senyor Vendrell. I jo tenia una caseta al darrere de la seva torre, perquè a la torre dels
Vendrells i Sàlvia n'hi havia dues. Estan encara, a darrere de l'Ajuntament. I una d'aquestes torres tenia piscina, tenia camp de tennis i tenia... Al darrere havia hagut una fàbrica que em van dir de tovalloles. I allà em van fer la vivienda per mi, o bueno, van fer la vivienda pel xòfer. En la primera casa cuando fui, 75 pesetas al mes. Y después cuando cambié a los 2 años y 4 meses, cambié a otra y entonces en esta me dijo que me daría 200 pesetas, pero cuando acabó el mes me dio 250. Yo estaba súper contentísima. De tan poco a bastantito, pues eso me il·lusionó mucho, la verdad. Jo em vaig posar de modista que tenia 18 anys i, per exemple, si jo comprava la roba sent bona, al confeccionar-la no era el mateix que anessin en una botiga. Els hi sortia més a compte venir amb una modista, la roba jo els hi comprava principalment senyores, que doncs la roba la lluïen, que era de qualitat, els hi feia i mai els hi costava com una peça que t'haguessis hagut d'anar un gratacós, que t'haguessis hagut d'anar un partegàs. Jo els hi portava les robes d'aquests llocs, els hi feia. No deies el doble, no, és que eren 3 o 4 vegades més que els hi valia. I llavors aquella premta podien portar la mateixa roba que tenien en aquella casa i els hi confeccionava jo. Pues mira, el primero que vino fue mi padre, mi hermano el que murió y mi hermana la pequeña. Luego nosotros vinimos no sé los cuántos días cuando ya habían preparado la casa y eso. Y vinimos, pues verás tú, mi hermana Antonia, mi hermano Miguel, mi madre, mi novio y yo. Y luego venían también la madre, la suegra de mi hermano, y la novia y 2 cuñadas más. Dice, tú vas preguntando a Cardedeu y cuando llegues a Cardedeu te bajas y coges la mano derecha y para arriba, la carretera arriba, y a la tercera boca calle tú verás una fuente con una pita. Pero chica, yo no sé si es que iba tan despistada o iba tan nerviosa o yo qué sé. Pues yo me pasé de la pita, de la calle, de todo, porque entonces no había tantas casas tampoco, Y venga para arriba, con mi maletita en la mano. Es que es triste, ahora explicarlo piensa, bueno, no sé, una anécdota que has pasado, pero lo pasas un poquito magras, Veníamos de Andalucía, que es todo pintado blanco, todo tan blanco, y esto entonces estaba, Cardedeu no era como es ahora. Ahora que lo prefiero como estaba antes. Vaya, todo muy diferente y todo muy triste, mucha tristeza encontré yo. Pero luego ya me fuimos acostumbrando y ahora ya no cambió esto por aquello. Cuando bajé del tren y vi fábrica de borregos, digo, ostras, fábrica de borregos, qué raro. Digo, ¿cómo es eso, borregos, fábrica? Digo, pero si allí están todos en el monte. ¿Es que te quedas tan parada? Sí, después... Es que te pasaban cosas porque la ignorancia. Porque todas estas cosas, pues, hoy día encuentras que es un poco corta. Yo de corta no tenía nada. Lo que pasa es que veías otro mundo. El viatge que vam fer va ser, bueno, una colla de gent, i jo era el que venia al càrrec de tots. Veníem amb una cabecera d'una màquina de cosir, a los braços. I va vindre tot el viatge així. Anaven a pujar al tren i tothom corre, va, vinga, a veure qui agafa puesto. Pujaven un sobre de l'altre. Vaig arribar al novembre del 49 i vam venir amb tren, clar, i va costar moltes hores en tren perquè era el correo. I bueno, vaig arribar aquí i vaig anar a cuidar amb un nen petit, no parla-li en castellà perquè llavors seria un xapurriau que no m'agradarà.
I clar, doncs llavors, però jo vaig venir amb moltes ganes d'aprendre el català. Quan diguis 16 llulles es mengen el fetge d'un penjat, diu, ja saps català. I tu, pira, i me'l vaig aprendre, no? En Pasqualet sigui. Era un home molt emblemàtic i Cardedeu molt trempat. Era un home que s'emborratxava, però no feia mal a ningú ell. Ell portava una ampolla de vi a la butxaca, eren unes ampolles d'aigua Caravanya, i sempre la portava plena. Quan portava l'ampolla buida, malament, al cap de pocs metres ja queia. I aquí ens va ficar molt greu, perquè nosaltres, els que érem llavors jovenets, fins vam plorar quan l'alcalde que hi havia el va traslladar al seu poble. I va marxar plorant, i al cap de pocs temps es va morir. I em penso que va ser d'enyorament. Tot el meu record és a Can Serra, i amb la bata uniforme d'anar a col·legi. A l'escola hi anava amb un trote i amb poca cosa, amb un quart hi anava. Si no, mitja hora llarga, 35 minuts. I anàvem donant voltes a tota la sala fent les tables de multiplicar fins al 10, o sigui que et passaves mig de matí, segur que les sabíem tots, o sigui que sí que no hi havia problema. En aquella època, esclar, les dèiem en castellà, fins que no va passar la guerra. Després sí, després va venir un altre mestre, el doctor Puig, el senyor Puig i el Jiménez, que el Jiménez era castellà i donaven les classes en català, i jo el poc català que sé el vaig aprendre als 3 anys de col·legi que vaig anar quan la guerra. Després ja, acabada la guerra, no hi va haver més tutilla que parlar en castellà. Teníem una senyoreta que es deia Lolita, i aquella ens feia a primera hora de la tarda, tancava els porticons i ens explicava un conte. I llavors l'escoltàvem i el havíem de donar l'explicació. M'agradaven tant els contes que em quedava tot a la memòria. Mira, ens feien dibuixar amb una pissarra i nosaltres fèiem unes ratlles i dèiem que eren mapes. Però que eren mapes que no sabíem d'on eren, però que eren ben fets, segons nosaltres. I havíem de pagar un duro. Del col·legi havíem de pagar un duro, i nosaltres a vegades no el teníem, el duro. I a vegades li portàvem patates, i sé que una vegada vam dir que li pagaríem amb cigrons. I la meva mare, sé que quan vaig arribar al migdia, jo havia d'anar a Can Melxor a portar-los, perquè aquestes mestres estaven a Can Melxor tota la setmana. I doncs el dissabte marxaven quasi totes carregades, amb coses que la gent els donava. I sé que em va posar amb una paperina i una bossa, diu, ara vés a portar els cigrons a la mestra. Diu, però no caiguis. I jo vaig pensar, no sé per què tinc de caure. I just quan soc a sota el pont, que passaves pel mig, faig una aterrissada i no va quedar cigrons tots escampats per allà a terra. I vaig arribar amb els genolls pelats a casa, sense cigrons. A mi em va tocar anar on és el casino antic, allà al peu de la carretera, que ara hi ha aquell restaurant. Allà es va fent escoles. I allà, fixa't tu, que ens van posar amb un pupitre, un noi i una noia, i em va tocar amb un noi, jo prima, i el noi que em va tocar amb el gordito, que precisament va ser amb el que jo em vaig casar. Anoche hablé con la luna y le conté mis penas y le conté las ansias. Y entonces dice, te voy a presentar un amigo. Y me presentó a mi marido, que lo veía tan feo, digo, ay, digo, sí. Me senté allá en el asiento y me dice, ¿quiere bailar? Digo, no. Para los hombres era muy áspera, no he conocido más hombre que mi marido, ni uno más. Y pobre chico debe pensar, pues sí que tiene un carácter. Pues con ese me casé. Les dones també sabien escollir, o sigui, el que li agradava més, el que li agradava menys, i dissimuladament sabien el que no li interessava, sabien donar-li la volta també, no, totes no ho eren, no. Primero pues tonteabas, salíamos, hacíamos alguna merienda o algo salíamos, pero no, la verdad, y luego iba a buscar la leche a la Casa Nova y me acompañaba. Y cerca del esbarjo se me declaró. No sabía qué contestar, dice, dime algo. Digo, es que me has dejado, que no sé què decirte. Les primeres sensacions de l'amor, els primers fetxassos. Jo treballava allà a Can Viure, que era allà a la carretera, i ella anava a treballar, anava a cosir
a Cala Lola Vinyals. I esclar, llavors la veies passar i com que ja et cridava l'atenció, doncs mira, sempre esperaves aquell moment d'entrada i sortida, tot fent la feina. Hay 3 torres en el carrer Montseny, fa cantonada con el carrer Padró. Pues yo estaba en la del medio. Estuvimos paseando la fuente y ya cuando nos vimos a despedir me dijo, dice, es que estás muy maca, con aquel vestido. Y digo, ¿te agrada? Sí, pero es que era muy tímida. Y cuando estábamos despidiéndonos en la puerta, va y me fa un pató. ¡Ay, madre mía, qué vergüenza! Un pató. A mí me entré corriendo adentro y a otro día por la mañana yo hacía así, me se notarà el beso. Bueno, sí, deixaven un quart darrere la porta, festejar una mica, perquè ja et deien, bueno, va, que entreu o què? Entra o què? Que suposo que és la nostra generació, darrere la porta del jardí, de vegades allà al jardí, perquè a casa teníem una mica de pati i estàvem allà fora per poca cosa, perquè ens feien anar molt rectes. I nosaltres ja procuràvem el papa sempre ens deia, no us guard que mai ningú vingui amb alguna queixa o em feu baixar el cap. Cuando íbamos al cine hacíamos todo lo que podíamos, porque en casa no podíamos. Sempre tenien el costum d'anar cap a darrere, perquè de nuvis, doncs, si podíem estar a darrere, se podia escapar algun petonet, alguna abraçada, o el que sigui, però havia d'estar contínuament mirant. La pel·lícula, si era maca, encara la mirava, però si era ni fu ni fa, a fer punyeta. M'enganxava la meva dona, i si podia fer-li, en vez de 4 petons, li feia 4 petons. La meva dona feia de Mare de Déu i jo feia de Sant Josep. Aleshores, és tantes les vegades que ens van arribar a casar aquest Pere Closelles, que a l'última hora vam fer-ho de veritat. O sigui, que ens vam fer nòvios i ens vam casar. I bueno, i fins ara, ja quasi aviat farà 50 anys. Encara no, però bueno. I així es va sortir. Les vegades que m'ho tret la gent pel carrer, escolta, la Mare de Déu i Sant Josep ja s'han casat, de veritat, ara. Quan me vaig casar em feia molta il·lusió i en aquella època saps què em deien les clientes, jo que tenien aquí? Em deien, ai, mira, una més que ens ajudarà a portar la creu. Dic, com això de portar la creu? Sí, dic, es van casar pensant que portarien una creu? No, jo llavors jo no em casaria, jo em caso perquè estic molt enamorada del nòvio i em fa molta il·lusió. I ser lliure, que no ho he sigut mai. I quan me vaig casar amb el meu marit, ara dic sí que sóc lliure. I la meva mare em va contestar, no, perquè ara tens el marit. Dic, però el marit no m'ha pas de manar. Vostès m'han manat, han sigut els pares, però el marit no, que no m'ha de manar. Home, una cosa que no saps no et fa por. Clar, si no saps res, tampoc ningú t'explicava res. No és com ara que la gent està molt preparada, ningú t'explicava res. Te trobaves per les coses com anaven vinguent. Es que pasa que no te explicaban nada. Y tú lo que oías de la calle, que te explicaban las amigas, o que cogías de aquí, cogías de allí, pero nada, no te explicaban ni los padres, y tampoco lo sabían. Ni los padres, ni los hermanos tampoco. No, ese tema nunca se tocaba. Era un tabú, pero tan grande que no, eso no se tocava. I el teníem a casa, visitava la comadrona i prou, ni metges ni res. Hi havia moltes noies que es casaven que la mare no els havia explicat res. I que potser moltes noies que es quedaven embarassades amb el noviatge, doncs el temps de ser nòvios, que potser si la mare els hagués explicat o els hagués advertit, aquella noia potser no hauria arribat a quedar embarassada. Cuando me quedé embarazada, pues allá a los 4 meses o así, cuando empieza a moverse el crío, y me movía y decía, madre, ¿y si me muerde? A ver si me muerde. Fíjate tú, qué cabeza más, no sé, es que hoy día esto ya no entra en una cabeza de una chica de joven. Quan jo vaig començar el batxillerat perquè volia fer de llevadora, llavors va ser quan jo vaig veure aquest llibre amb aquestes fotos que t'he ensenyat. No tenia picardia, no m'imaginava que els crios sortissin per on surten. Els 2 mesos primers anaven amb la roba que tenien. Els hi podia eixamplar una mica, però llavors ja feia més aviat 2 peces. Que llavors un cop havien tingut la criatura els hi arreglava perquè els hi servís per després. Jo el que em feia molta il·lusió estrenar era un abric, però jo no vaig aconseguir estrenar un abric fins que vaig tenir 18 anys. Sempre anàvem a abrics donats, em anaven molt grossos, però escolta'm, com que no tenia res més... Ja anava a Barcelona,
cada dia a classe d'això, i jo no anava mudada, jo anava, doncs, baixava en bicicleta, agafava el tren, anava a Barcelona i anava amb un vestit, jo quan el meu pare es va tornar a casar, llavors la madastra em va fer 2 vestits nous de teixit, el Kitty Punt, mitges de fil i espardenyes de bamba. I allà hi havia noies que anaven, bueno, no en parlem, amb el seu bolso, i ben mudades, i ben... Yo me acuerdo que antes nos hacían un vestido para el invierno, digamos, y luego nos quitaban las mangas y nos lo dejaban para el verano. En aquella època, a veure, per Nadal, era el dia que... Mira, per la Puríssima s'estrenaven els abrics. El dia de Nadal els vestits. Per Sant Josep els traques i jaquetes. I per la festa major el vestit d'estiu. Aquestes diades era a tope. En aquest quarto que jo estic, aquí de vegades passava 2 i 3 dies sense anar a dormir, Aquí quasi cada setmana de 15 peces les fèiem, aquí a la setmana ja les feia. A mí me parecía mentira de tener una lavadora y meter toda la ropa allá y que yo no tuviera que lavar. Oh. Introduir la rentadora en una casa era molt difícil, la gent no sabia el que era una rentadora, no sabia... Això rentarà la roba és impossible, si això la farà malbé la roba. I primer van sortir les de turbina. Era una de turbina que eren planes de darrere, rodones a davant, la turbina era al costat. I vam dir, com ho farem això perquè la gent s'acostumi a rentar amb rentadora, no? Perquè és la manera d'aprendre. Doncs bueno, vam instal·lar la rentadora amb un carretó fet especial, que ens el van fer especial, amb dues d'això, i aquella rentadora, la senyora que em deia, què és això? És una rentadora, això per rentar la roba. Home, però això no la renta. Vol que vingui a casa seva i li demostraré que renta la roba? I apa, amb la carretilla, cap a les cases a rentar. Lo más grande, más que la televisión y todo. D'aquestes televisions aquí a Cardedeu només n'hi havia 2 o 3. Hi havia un partit de futbol, no vull saber les peripècies que hi havia allà. La gent havíem de posar cadires i butaques a la botiga perquè se'ns omplia així, gent amb escales enfilades a fora per poder veure la televisió. Home, esclar que va ser un moment especial, i tant que va ser un moment especial. La televisió va ser un moment especial i la rentadora va ser un moment especial. Bueno, en una finca rural n'hi van haver moltes, perquè esclar, una de les coses que nosaltres era tirar l'abono amb la senaia a mà, a tirar-la amb el tractor amb una abonadora, això va ser un salt, però un saltíssim salt. A segar amb el volant, a segar amb el tractor, va ser un salt. Jo diria que la meva mare, que va néixer en el 19, actualment encara està viva, gràcies a Déu, aquella persona ha vist un canvi que no crec que hi hagi cap dècada que es pugui veure. L'esbarjo per mi doncs, té un carinyo entranyable, una cosa diferent a molts altres llocs de Cardedeu. Servia per un esplai, servia doncs, que d'aquest esbarjo van sortir de resultes de pastorets i tot això, molts matrimonis. Llavors, quan es va gravar l'església, hi va haver-hi 5 o 6 anys, es feia missa a l'esbarjo. L'església era cremada, ja no res, ningú de vestits de res, mira, va anar al capellà allà i ja veus el gran que és, que la meitat de la gent ja només just entrar, el pare i la mare i els de la comunió justos, i tots, mira, amb un vestidet, que també era molt crítica la situació, i mira, amb un vestidet normal. A la fi, l'hora ha sonat d'emprendre la gran batalla, i si mon poder no falla, tindré el món en un grapat. Tal com em maquillaven la meva construcció, doncs, vull dir, una persona, ja m'he anat arroncint una mica també, però vull dir, bastant alta. Tenia bastant do de la veu, de poder variar tonalitats de la veu. Vull dir que això és el que més impressionava. Les banyes en algun moment havien sigut, vull dir, que s'encenien i tot. Vull dir que els crios els hi feia un pànic terrible. Avui dia, doncs, amb el que es manen les caixes de mandos, de llums i tot això, tan sofisticat, i llavors això es feia a través de 3 gerres d'aigua, posant-hi una quantitat de sal, no sé com s'ho feien, electricista, i hi baixaven un fil connectat amb corrent, amb un pèndol, no sé com, ni sé quin material era, i el pujar o baixar de dintre les gerres aquestes d'aigua feia pujar
i a baixar la quantitat de llums. Llavors, el bo d'això és que tots els tramoistes, per exemple, estàvem a dalt de la tramoia i tots cantàvem. Doncs clar, trobava, jo cantava de tenor, el meu cosí cantava de segon. Llavors hi havia un altre, en cortina, cantava de baix. I allà fotíem 3 o 4 veus que fèiem un guirigall que no vegis. I ens ho passava al mar de bé, saps? Vinc de l'herència de l'any 1827, en Joaquim Pou i Puig, que ja era músic, que representava el meu besavi. Llavors hi havia, que tocava el trompon. Llavors hi havia l'avi, en Josep Pou i Valls, que aquest tocava el violí. I feien sabaters, el que és ara al costat de l'església. Al costat de l'església era el sabater. I llavors hi ha el pare, el fill del Josep, que era el meu pare, que també era músic, o sigui, que venim de la procedència de músics. Però el pare portava l'Orfeó infantil. L'Orfeó infantil el va muntar ell. O sigui, l'Antoni portava el gros i ell portava la gralla, que portava, si hem vist les fotografies, anaven 100 gralles, vull dir, tota la gralla de Cardedeu mirat al coro. Llavors estava a Barcelona aprenent-lo del meu ofici. Jo estava allà veient minuets i coses, i a l'estar aquí a Cardedeu vaig pensar, per què no podem organitzar-nos aquí i fer un minuet? Llavors vam agafar el pare d'en Josep Pou, en Quim Pou, que com que tocava el violí, ell havia tocat en el Liceu, i llavors ja estaven aquí, i per què no ens pot anar per ensejar-nos i ensenyar-nos, i vam ballar aquests minuets. La falange, que com que ajuda en tantes coses, no ens podria ajudar a pagar-nos el vestuari. Llavors el meu marit, com que feia obres de teatre aquí a Cardedeu, sabien el lloc, de les cases vam anar a buscar, jo vaig prendre les mides dels nois, de les noies, i vam anar allà a triar els trajes, i ningú va haver de pagar res. O sigui que per això es va fer el minuet. Teòricament, aquí on hi ha ara els mobles cortina, hi havia el Can Segarra, diguéssim, que era a l'entrada hi era el cafè i a l'interior hi havia la sala de ball, hi havia uns miradors, diguéssim, a dalt, com uns palcos no eren, perquè era tot obert, i a dalt se sentaven les mares, sobretot les mares, els pares no, perquè com sempre se'n renta les mans. I, esclar, el ball, normalment, intentaves escollir a veure si la noia t'agradava o no t'agradava i intentaves ballar-hi el primer ball. El primer i l'últim era, això és una cosa sagrada. O sigui, vol dir que fins les mares, quan veia que començaves tu el ball i acabaves, ja deien, això està fet, ja, això ja la cosa ja funciona, no? Clar, venia el meu cosí de França, els meus cosins, i sobretot un anava ja amb caçadora de pell, amb els cabells llargs, era molt guapo. Nosaltres sempre es deien que anàvem 50 anys darrere. Eren unes persones molt més liberals que nosaltres una mica tontats, no? Vistells. Jazz Club. Aquesta és l'orquestra de Garda, Jazz Club. I et diré, cuidado, que deia Romana, que al Coll hi havia fet la festa major, anaven totes les festes majors. Al Coll feien un embalat de canyes. I anava a tocar l'embalat de canyes. Però llavors et diria que anaven a Sant Pere, Llinars, Cànoves. Tot això ho feien amb bicicleta. Cuidado, m'estorbera a l'esquena amb bicicleta. No eren els músics d'ara. Però per què? Perquè ho feia fer la gana. Però vull dir, havien d'anar perquè tenien la família i havien de mantenir. I això era el que feien. Anaven a una festa major, Passacalla. Feien l'ofici. 2 sardanes, cuidado, dic sardanes. 2 sardanes sense cap instrument, es pot dir. 2 sardanes. Llavors, concert, ball de tarda, senat i ball de nit. El que ara fa la Malavella i ara fa aquesta gent que diuen i amb tants aparatos. Ells no portaven ni micròfon perquè jo havia aconseguit el llauró cantar amb un embut. I quan venien l'orquestra, llavors venien amb el tren, i nosaltres, per poder anar al ball, anàvem a buscar els trastos dels músics a l'estació i els portàvem a la sala de ball. Anàvem a buscar els instruments i els hi portàvem a l'embalat, perquè podíem entrar de franc. I ens quedàvem a dins, encara que en Ton deia, Ton Ribas, que dèiem Ton Mosques. Nosaltres ens quedàvem a dins i érem a l'embalat, i estalviàvem uns centímetres, no els teníem, vull dir, soc franc. Porque esto era el casino de los señores, que solo era para ellos. Pero claro, como estaba la carretera y las rejas estas tan de esto, y traían siempre una música tan bonita, una orquesta tan bonita, pues nosotros bailábamos en la carretera. Aprovechábamos el baile ese, pero muchas parejas que venían a bailar aquí en la carretera y nos lo pasábamos lo más de bien.
era el Casino Senyors. Quan hi anaves et feien marxar. I des de dalt a l'estació hi va haver-hi un combat de tomàquets. O sigui, no vull anomenar noms, perquè no puc anomenar noms, però vull dir, també no va passar res. Joan Ribas ens va venir a buscar, una repulsa, el jutge era pujada, ens va... Però bueno, res. Les festes de festa major, tothom esperava estrenar el vestit. Les noies quasi sempre n'eren dos, perquè n'era un per el ball normal, i l'altre era pel ball de la dansa. El ball de la dansa s'havia d'estrenar vestit. I els nois havíem de portar corbata, perquè si no es portava corbata no podies anar a ballar la dansa. 3 mesos abans ja et comprometies amb ella per ballar la dansa. I esclar, quan ja ballaves la dansa vol dir que allò ja estava definitiu que era. El que m'agradava del cine, aquell temps, és quan feien la música del Nodo, que et trobaves el diumenge, que ja estaves, hi havia el Nodo i les pel·lícules, allò feia festa, allò. A mi el cine m'agradava molt. Bueno, a mi m'agradava més aviat les pel·lícules romàntiques que acabessin bé, perquè quan una pel·lícula no acabava bé, ja tota la setmana estàvem allò que el cine de guerra i tot això a mi no m'agradava. M'agradava Tenen por, Veren Rockwoodson, en James Stewart. M'agradava molt anar al cine, i com que el Seixins tan alt i de tot, en aquella època es mirava molt de pel·lícules recomanades per majors, per menors, tot això, però a mi mai ningú em havia dit res, perquè si en tenia 10 o 12 ja devia aparentar que en tenia 15 o 16, i recordaré sempre que en el cinema a Montserrat, allà on avui hi ha el cicle Rouage, que molts encara ho recordareu, doncs el nostre cine era aquell fins que va venir el Palace i Las Vegas, tot això, però això ja va ser del senyor Riera en una altra època. Doncs al sortir d'allà era una pel·lícula una mica de por, no us sé dir el títol, però sé que hi vaig passar-hi una mica de por. A caminar em van portar a Sant Hilari, abans de caminar em van portar a Sant Hilari. I caminant i he continuat sempre. El meu pare ja de sempre, el meu record, el meu avi, el meu besavi, han estat sempre amb la festa i jo ho he viscut des de la meva infantesa fins al moment actual. És la joventut i la joventut d'aquell moment, doncs, no sé, tens una alegria de les coses i no les oblides així com així. De la Mut del Botifà. La Mut del Botifà era una gent que anaven amb un carro, eren valencians, un carro tipus valencià, anaven amb un matxo i feien cine mut. Cine mut, que precisament doncs el feien a darrere on era abans l'Ajuntament. L'Ajuntament vella. I llavors, doncs, al vespre feien cine. I tens tot el poble amb la cadira, que hi havia la Mut del Botifà, tots cap amb la cadira de boga, cap a darrere l'Ajuntament, i veiem la Mut del Botifà. Aquest home no cobrava. Es quedaven 2 dies. Feien una d'en Charlot i una altra, i l'endemà ja marxava, que no portaven més. Va passar molts anys a la Mut del Botifà, molts anys, molts.